Ei, gent, benvinguts i benvingudes al meu petit atelier de rol. Soc en Garmarat i avui continuem jugant a Dungeons and Dragons, a una aventura que he traduït com A la caça de l'ovella salvatge, The Wild Sheep Chase. Bona nit, Joan. Bona nit. Bona nit. El Joan que ens porta en Xandor, el bàrbar. Bona nit, Xavi. Mutejat. Bona nit. Sí que és molt tímid. Estic aquí, que pensava que seria tan ràpid. Tenim aquí el semi-elf fatiller. Bona nit, Amadeu. Bona nit. I ben trobat, que porta en Geix, el paladí del grup. I per últim, bona nit, Montse. Bona nit. Que ens porta una drow que es diu Tuca i és una bard. No ho vaig dir a la sessió anterior, però estem jugant Dungeons and Dragons 5ena. Jo encara no m'he ficat a la de 2024, oi? Sí. Hi ha coses que m'agraden i hi ha coses que no m'agraden gaire. I unes de les que no m'agraden gaire és que, per exemple, tota aquesta mena de racisme i coses atribuïdes a races, com ara els drow, que són una mena de proscrits i assenyalats, doncs tot això desapareix i trobo que li treu una mica de joc, no? A l'hora de crear doncs, dilemes morals, situacions no? més, no sé, més suc. Però bueno, suposo que acabaré caient com tots. No sé, alguna cosa... Sí! Ja sé què volia dir. Necessitem algú que faci un resum. I aquesta vegada ho farem diferent. Aquell que faci un resum li dona inspiració. M'encanta perquè el màster es pensa que això ens incitarà al resum. Jo, a veure, sempre intento el reforç positiu, però sempre puc provar un reforç negatiu. No puc intentar-ho, però segur que em deixaré coses. Vale? Va. Si voleu, el Cris serà col·lectiu. Va. Vinga, va. T'hi poso musiqueta de fondo i tot, i tu mateixa. D'acord. El que recordo és que érem en aquesta vila i de cop el nostre semi-elf es va veure espantat per una ovella que li va saltar als braços. Llavors, aquesta ovella li va saltar als braços, venia seguida d'uns personatges que semblava que l'estaven atacant. Ben bé, hi va haver uns minuts de confusió en els que vam estar entre volen l'ovella, no volen l'ovella, i llavors va resultar que el personatge del Joan, el nostre... El Xandor. El Xandor, gràcies. Sabia parlar amb animals. I van tenir una petita conversa en la que vam poder saber que aquesta ovella és una persona que ha mutat en aquesta ovella, que és un mag i que tenia un aprenent de mag que ha resultat ser molt poderós i que és el que l'ha convertit en l'ovella que és ara. I ens demana ajuda per desfer aquesta situació, entenc. Sí. El mag és en Finefield Shinebright i l'aprenent és en Agmet Nock. Correcte. I en demanar-nos ajuda vam intentar salvar aquesta ovella d'aquests que venien. Van venir a més acompanyats d'un os i llops, 3. I 3 llops, sí. I ens en vam desfer. I aquí ens vam quedar, crec. L'última escena, us recordo que era en un hostal on en Shiro es recuperava i una mica en l'ovella, en Shinebright,
us explicava una mica els detalls de tot plegat. M'agradaria retornar a aquesta taverna. Era al migdia, crec que us entraven justament les viandes del dinar i feia un dinar opulent i festiu, i ens anirem directament aquella nit. D'acord? Sí? Bé, Doncs, Montse, et pots apuntar, si us plau, una d'inspiració? ens la quedem col·lectivament. Lo del Cèsar pel Cèsar, que diuen. I ara sí, val? Doncs vinga. Fem que la nostra veu sigui la música que fa ballar la imaginació i que els daus en comprometin el ritme, perquè comencem. Som-hi. M'agradaria que dintre aquesta habitació ara hi ha les fosques i me l'imagino en un absolut silenci. Em descrivíssiu on heu decidit dormir cadascú, a on esteu de l'habitació, a quin lloc dormiu i com va anar la resta de la tarda. Ara mateix deu fer un parell d'horetes que heu anat a dormir. Jo m'imagino que en Geix, sent paladí, ha ajudat a curar en Shiros. En part, és un bon company i sempre li agrada cuidar dels altres. En Geix sí que suposo que l'haurà ajudat. I això sí, en Geix és un noble, és a dir, ve de família noble i dormir al terra intentarà evitar. Si hi ha un seient, un silló o algun lloc, diguéssim, alçat i que sigui relativament incòmode, preferirà dormir en un silló o en un seient que no pas al terra. I allà es trobarà en Geix, descansant d'aquest dia i d'aquesta lluita que han tingut. El Chandor és una mica el contrapunt. El dinar es va atiborrar tant com va poder de menjar i beure i va quedar realment satisfet. Després, mentre el Geix feia unes cures més sèries amb els Shiros, ell va sortir per anar a buscar algun pou o alguna cosa que es pogués netejar maldestrament l'esgarrapada que tenia a l'esquena. I un cop s'ho va donar per curat, va tornar cap allà i al veure que ens deixaven una habitació i això, ell, al contrari que el Geix, va agafar les pells que fa servir per abric i les va deixar arrepenjades al final d'algun llit que hi pugui haver, i de cara a la finestra, que se l'imagina oberta i mirant el cel estrellat, i de passada per si fa guàrdia o es desvella o això, veure què passa al voltant, està mig endormiscat a terra, assegut i arrepenjat a les seves pells al peu d'un llit. La Tuca va passar la tarda composant una cançó de la gesta. Sovint ha d'exagerar les melodies, no? O els relats perquè siguin més èpics, però la sessió que vam viure li ha servit exactament per inflar-li una mica l'ego i ser protagonista de les seves pròpies lletres d'aquesta vegada. Així que haurà estat asseguda
a prop del company caigut, intentant a veure si amb les melodies el feia despertar. I a l'hora de dormir s'haurà buscat un racó. No és especialment... no tendeix a dormir de manera profunda, per tant, qualsevol mig coixí amb el que pugui mig arrepenjar el cap li haurà servit. En Xiro segueix al llit. Fa un parell d'horetes que se'n van a dormir, però no sembla que acabi de descansar. Està en aquesta espècie de son que no... intranquil. Parla i diu paraules inconexes de tant en tant. Alguna cosa li ronda i nota com el pit li crema. Aquestes ferides, tot i que estan curades, li han deixat una bona cicatriu. M'imagino que els vostres somnis es veuen tacats per aquests encontres màgics. Figures que es barregen entre les boirines de l'oníric, ossos que bramen, semiorcs i xais que es barregen. I, agafant-me la descripció que heu fet, Tuca, Jandor i Shiros, em feu una tirada de percepció, sisplau. El Jandor un 7, en Shiros un 19 i la Tuca un 13. El que passa és que, Shiros, aquests somnis que es barregen, aquestes cares que s'allargassen, s'esquincen per deixar pas a una següent cara que brama. La darrera és la d'un orc que de cop fa baixar una espasa i et sobresalta en la nit. I em desperto, sense saber on soc, amb una suor freda que em recorre el cos. Em costa agafar el ritme de la respiració i me n'adono on soc, i amb la finestra oberta. M'imagino que hi ha algú que ronca molt fort. No sé qui és. Però en Jandor ha deixat la finestra oberta. I per la finestra, o més ben dit, pel sotasostre on esteu, sents un sorollet, un... Tens la sensació que recorre el sostre des d'on hi ha la porta, diguem-ne, fins just sobre la finestra. Ben bé, no sé diferenciar si és vigília o què és. Al meu costat tinc la Tuca i li posaré la mà en l'amunt i li assenyalaré. Veus alguna allà? O és l'efecte de la febre? Miraré en la direcció en què m'assenyala i, no sé, veig alguna cosa. Mireu els dos i no veieu ni sentiu res. Per si del cas, desperto en Jandor. Que el tenia roncant. Allò. Jandor, hem sentit uns sorolls. Què? On? Quan? I li costarà una mica d'arrencar, però arranca. I cap... Xiros, fes-me una tirada de perspicàcia, classe de dificultat 17. Cap on els heu sentit? Et demano mentrestant, Tuca. Cap allà, assenyalo. Això és a sobre la nostra la finestra?
Assenyala? Sí, era sobre la nostra finestra. Sí, entenc que sí, no? Vale. Sí. Anàvem de la porta cap a la finestra. Ho dic perquè jo m'aixecaré i aniré cap a la finestra ja posat traient les destraletes petites perquè això és un costum i Tirada de m'acostaré percepció, a la sisplau. finestra. Ui, tant. Collons, quines merda, que tinc els ulls ple de lleganyes. La nit és tranquil·la. No sé si fins i tot et podràs arribar a mosquejar pel fet de que t'hagin despertat si aquí fora no hi ha absolutament res. Sí, sí, i miraré per on han dit i per la finestra i bufant tornaré com enrere tancant-la, però... A tot això despertaré en Gueix, també, eh? Jo soc de despertar tot Cristo. Gueix! Que es veu que hi ha alguna cosa. En Guix es despertarà del seu silló i intentarà escoltar. No atina massa a aquestes hores, ell dorm. Lleix, aquí no saps si és que no saps on balles o és que aquí no hi ha res. De fet, el que veus és en Jandor tancant la finestra davant teu. I tu, però què heu sentit? Vols dir que és tan greu? Aquesta casa és un lloc tranquil. Estan carregats d'hòsties, em sents mentre em torno a jaure a terra. I en Gueix, veient que en Jandor està tranquil també. S'estirarà tranquil. Jo no em quedaré tranquil·la. Jo m'asseuré, però trauré l'estoc i em quedaré desperta en guàrdia. Tota la nit? No, però una estona. Molt bé. A tot això el Xiros ha tret un 13 de perspicàcia que li havies demanat fa una estona. Sí, li he dit classe de dificultat 17, Val. amb la qual Això no ho cosa havia sentit. no n'acabem de treure l'entrellat. Sospito que de mica en mica anireu caient com mosques. Un altre cop als braços d'aquest somni agitat que teníeu. I... al cap d'una estona, d'un lapse de temps reparador, una calidesa us acarona la pell. I és que són els primers rajos de sol del dia que treuen el cap per la vostra finestra i es anuncien el nou dia. Jandor, tu estaves de cara a la finestra. Sí. A l'ampit de la finestra hi ha alguna cosa. M'aixecaré i em miraré de reull aquells dos que deien que havien sentit coses i remugant una mica m'acostaré a la finestra a veure què és. Hi ha una moneda arrepenjada al vidre de la finestra. Obriré la finestra per dins o per M'imagino- fora? M'imagino que a l'obrir-la en dintre tots sentiu dringar una moneda que cau al terra de l'habitació. Tring, ting, ting, ting. És una moneda de plata. És una moneda de plata. L'agafaré i la miraré així per sobre. De fet, jo sóc el més matusser. I la llançaré amb el Gueix, que entenc que per la seva condició deu ser qui pot entendre més de monedes. Pots fer-me, sisplau, una tirada de salvació de... Hòstia santa. Saviesa, sisplau.
Classe de dificultat... 14. Estàs a punt de convertir-ho Molt bé. en ella. Doncs un 7. I veieu que en Jandor, al agafar la moneda, comença... Sabia. Veieu No ho una veia. mena de fum i comenceu a sentir... No! Veieu Passa per, al per costat... sota el llit un cap que surt. La cara d'estupefacció de la Tuca arriba al més enllà. Giros, Tuca, tirada de coneixement arcà, si us plau, classe de dificultat 14. Giros, classe de dificultat 10. Entenc que tu ets un fatiller i controles més de màgia. Va, els dos sabeu què ha passat. En Jandor acaba d'agafar un... Com es diu en català? Glifo. Un glif? Glif. Un glif custodi. Sí. Que un glif custodi és un mecanisme màgic que pot empresonar un encanteri que es desencadena quan el mag decideix que passi. En aquest cas, un encanteri sembla ser de poliformar. Molt bé. Molt bé. Bravo. Estigueu al cas perquè veieu una gallina que fa... i es fica a l'àmpit de la finestra. De cop, sentiu un repicar de fusta que us fa recordar que no esteu sols aquí. Tot seguit un... Mentre entenc que hi ha un altre que va fent... El encanteri del dia anterior, per allà està en Feintir, que està a l'habitació amb nosaltres, oi? És el que acaba de dir bé. Vale. Sí, que tampoc l'entenem. Doncs tornaré a agafar aquell... Clar, perquè el que tenia l'ovella era la... No, el que pollastre. teniu el pergamí amb... Sí, vaig a Doncs llegir bé. Trilaz, Obish, Caem, Borozal, Mirem, Xaval. I me'ls miro... I aquelles volutes surten i veieu com es colen unes a la boca d'en Feintir i l'altra al bec d'en Jandor. Què collons m'acaba de passar? Em veieu la finestra? Potser així aprendràs a no tocar les coses que no toquen. Una moneda era molt llaminera. Fatir, hi ha alguna manera de tornar en Jandor a la seva forma? Abans Heu sapigut que era un encanteri de poliformar, amb la qual cosa entendré que sabeu què pot passar. Poden passar dues coses, que sigui un poliformar vertader, amb la qual cosa en Jandor serà per sempre una gallina, si no ho revertiu, o l'altre podria ser un poliformar dels més usuals, que només estaria una hora així. Truquen a la porta. Tot bé? Tot bé, tot bé. Reconeixeu la veu del taverner. I diem, tot bé, tot bé. Que ens podria portar l'esmorzar? Us l'hem parat a baix, però si voleu us el podem pujar, cap problema. Millor aquí dalt, millor aquí dalt. I sentiu les passes del taverner que baixa. I li diu, i porti'ns una mica de mill, si us... Clau! Feintir us mira. Això és una advertència d'en Nock. Ho enteneu, no? La vareta és el que fa conjurs de poliformar vertader. Dubto que en Nock hagi pogut controlar ja aquest tipus d'encanteri per ell sol. Amb la qual cosa, si tot va bé, en Jandor tornarà a ser en Jandor d'aquí una hora. Doncs esmorzem, aprofitem per donar-li una mica de mill i... El que passa, i us adverteixo, i us aixeca la paulla com si encara tingués dits, això vol dir que en Nock està al corrent d'amb qui estic. I sospito que ens estarà
esperant o si més no preparat, perquè hi anem. I això vol dir que qualsevol cosa que toquem es pot convertir en bitxos? Perquè ens haguessis pogut avisar amb una mica més de detall. Ovellot del dimoni. Quan li dius això, el treus de les... A veure, jo us vaig dir que necessitava recuperar la vareta. És la vareta la que fa el que podeu presenciar. He dit i pronostico que amb una mica de sort el vostre poliformar, senyor, serà temporal. Espero. Perquè no m'agradaria quedar així per sempre més. Mira, ens podries preparar l'esmorzar. Si ens traguessis un parell d'ous, podríem fer una fruiteta. Una mica de xai a la brasa i... Provaré, només per curiositat, si es pot fer. Si veig que sí, a la que la tuca es despisti, li saltaré el cap i li cagaré un ou a sobre. Hòstia, no tinc els estats d'una gallina, però ho farem de la següent manera. Em faràs una tirada de destresa amb els teus estats. Si ho fa, reaccionaré amb l'estoc que he dit que tenia... Per una gallina és fàcil fer un 9, per tant la dificultat serà fàcil, serà 10, i per tant si la superes notaràs com treu la punteta per la teva cloaca. Toma! Hòstia, un 20! A la boca Home. li ficaré l'ou. O sigui... Doncs de cop, tots els talbiteixos quan de veig que un... surt, i saltaré així i cridaré tuca, i quan ella miri amunt, un ou farà. I baixaré tot cofoia sobre el silló. L'ou pica, no sé si s'arriba a trencar la barbeta de la tuca o... Més o menys. Cau, fa merder, entenc que les guasses duraran una estona, el taverner arriba, no sé ni si el deixareu passar, us passarà l'esmorzar perquè feu, i sospito que voldreu esperar a aquesta hora. Jo sí. Esperarem que el farem, allargarem l'esmorzar i li direm al taverner que ens pugi una mica més de cervesa i tot. I si us plau, guardeu alguna cosa per quan passi l'hora, que no vull pinso. Ui, no. Ui, te fots. I durant aquesta hora aniran saltant molles de pa per la gallina. Aprofitem que estem esmorzant, perdó, per preguntar-li a en Feinfield perquè ens vagi explicant una miqueta com és aquest lloc al que hem d'anar i per on hem d'entrar. Va. Sí, va dir que I es trobar coneixia bé. dibuixar una espècie de croquis, perquè no podrem dir mapa, del que ens està explicant. Val. La meva torre no és una torre de pedra o vidre com podria ser la de qualsevol mag. La meva torre, la meva casa, és una torre formada amb 4 roures entrellaçats. 4 roures que construeixen 3 grans plataformes. La primera està a 3 metres, la següent està a 6, és la principal, la més gran de totes, i la última, que està a 9 metres d'alçada, és, i diu amb gran pesar, on hi tenia la meva habitació. A baix, a peu d'arbre, a peu de torre, hi havia algunes casetes, una latrina, però bàsicament no em feia vida en Noc i la gent que teníem al nostre servei era la planta principal, al segon pis. Allà hi tenia el laboratori, el menjador, una sala d'estar, un petit camastre per Noc. I ja està. És una torre creada màgicament. A la primera planta? La primera planta és una mena de gran balconada, de plataforma de benvinguda. De fet, quan la vaig construir,
la vaig fer aixecar per salvar el petit rierol que creua al costat de la torre. I a partir d'allà accedeixes a la planta principal i posteriorment, mai sense passar per la planta principal, el que eren les meves estances. I saps I si men- tindrà gaires vigilants? No sé si des de que em vaig escapar haurà reclutat gaire més gent. Comptant els 3 llops i l'ós, calculo que a la casa em puguin quedar 4 o 5 més, a part d'en Noc. Desconec amb què els pot haver poliformat. 4 més encara podrem, diu la gallina. Bé, us demanaria que sobretot no subestimeu en Noc. Més que res perquè tenir aquesta vareta en les mans inexpertes d'un aprenent pot ser inclús més perillós que en les mans expertes. No sé si us en podeu fer càrrec. Em miro Sembla en, una mica, sí. en Jandor i dic exactament això. Crec que ens podem fer una idea. Quan Dius en que- Jandor fa una mica, veieu que de cop una ala fa i es torna amb una mà, creant una mena de visió que possiblement aquesta nit somiareu, perquè és una gallina amb una ala i una mà al costat enganxada. Amb la mà palparà a veure si té prou força per agafar la destral petita que tenia allà al costat. I mentre en Jandor intenta rascar la destral, digues, Shiros. No, preguntava que l'accés llavors, només hi ha una manera d'accedir a la teva torre? Us mira l'equipatge que teniu, m'imagino, en una banda de l'habitació. Hi ha una sola entrada, lògica, si més no, la primera rampa que puja a la primera plataforma, tot i que sospito que amb la vostra equipació, no sé, podríeu potser intentar entrar per una finestra. Totes les plantes tenen finestres. No sé si... Dic, finestres per tot arreu. Sí. Hem d'estalviar amb cera i una bona manera és fer estances lluminoses. Jo proposo que ens podríem dividir en 2 grups, uns anar per davant i uns altres per darrere. De cop sentiu un... I veieu com en Jandor ja no té cara de gallina, sinó és un cap que de cop fa... I cau a terra per culpa del pes. Oh, perfecte. I cau així i diu, a mi em sembla bé això de separar-nos. I com a ritme de crispeta que comencen molt a poc, i de mica en mica es van animant, comença a fer un... fins que el Jandor, estirat a terra segurament d'una manera molt indecorosa, torna a ser en Jandor. En Gage, veient aquest espectacle lamentable, aprofitarà i li demanarà amb l'ovella, amb el mag, i ara no recordo, em sembla que ho vau explicar, però si ens ha de poliformar aquest mag, ens ha de tocar amb aquesta vareta o ho pot fer a distància? Ho pot fer a distància. Agafa la moneda i ho sabràs, diu el Jandor, mentre dins de l'espectacle dantesc veieu que es vesteix, perquè clar... Veieu que en Faintir diu no, un glif custodi un cop allibera el seu conjur ja està buit. Va. Pots guardar la moneda. Me la guardaré perquè li farem passar al mag en qüestió. Vale, la pregunta també és a quina distància ens podem acostar sense, diguéssim, sofrir aquesta... Sí. La distància en la que podia executar una poliformació amb la meva vareta era aproximadament d'uns 60 peus. Carambes. Molt bé. Podries ensenyar com va aquest encanteri poliformar? Si recuperem la vareta, potser estaria bé saber com funciona. Bé, la gràcia de la vareta és que un cop tens la vareta no has de conèixer l'encanteri. Senzillament l'executes. Vale. Perquè només s'ha fet aquest encanteri, la vareta.
És una vareta de poliformar verdader. Correcte. Només. Vale. Però per Molt tornar-te a la forma és el mateix que per... És el mateix. Vale. Així que què fem? Fem un pla? No fem un pla? Ens presentem allà? Primer hauríem de veure la torre, potser, i Sí, veure anem- quines són les finestres. Vale. Anem fins a prop de la torre i veure com podem entrar. Per I allà- un o i allà per més d'algun decidim. lloc. Molt bé, em I- sembla molt bona idea. I entenc que mentre feu l'equipatge, carregueu i aneu sortint de l'habitació, pondrem a negre ja per dirigir-nos cap al sud-est de Daggerford, on hi tenim aquesta torre. Vinga. Som-hi, doncs. Per aquí, vinga. Ai, que no, ara no estic sentint la música. Vale. Després de travessar una estona al bosc que hi ha al voltant de Daggerford, no gaire lluny, comenceu a veure entre els arbres destacar una torre de fusta. Els sostres són cònics, són de teula, perdó. Però a mesura que us aneu apropant, us n'adoneu del que us havia dit el mag, que és que les parets són de branques trenades entre elles. I en lloc de ser de pedra i vidre, la casa que mica en mica va apareixent davant vostre sembla haver estat construïda amb branques vives, tal com us deia, de 4 roures. Amb elles s'han format i entreteixit 3 grans plataformes. Us descriuré el que veieu des d'aquí i llavors em direu per on voleu... què voleu fer, com us voleu aproximar. El que veieu és que la més baixa d'aquestes plataformes, tal com us va dir ell, està a uns 3 metres. La rampa que hi accedeix passa per sobre un petit rierol on veieu 3 figures ajupides que des d'aquí reconeixeu són 3 goril·les. Tenen 3 espases clavades a terra i sembla que fan alguna cosa a terra entre ells. A la seva dreta hi ha una petita caseta, segurament la latrina que us havia descrit el mag. I a l'esquerra veieu 2 casetes més. Després de la primera plataforma surt una rampa un altre cop cap a la vostra esquerra que connecta amb la gran plataforma central d'aquest arbre trenat. Té uns vidres estanyats de colors. I de la part esquerra d'aquesta gran sala, d'aquesta gran nau, puja una tercera rampa cap a una de molt més petitona, que és la que ell us havia descrit com el seu habitacle. Sembla que està ben vigilat, això. Sí, aquests 3 o els fem fora d'aquí o els hem de passar per sobre, sembla. Doncs sí. Vosaltres direu, Ens apropem, però no ens apropem. Aquests goril·les entenc que ens veuran. O sigui, ara per entendre'ns, us he situat a la part frontal d'aquesta torre. Al voltant és tot bosc. Has posat mapa, David? Ara us el posaré. No, val, ja està, que només per saber si... Per estar rodejat d'arbres, és a dir, podríem... O estar en una esplanada... Està en una clariana del bosc, per entendre'ns.
Això, o sigui que se'ns veuria... Ens veuran arribar segur. Si és que no ho rodegeu, evidentment. Si ho rodegem i anem per darrere, potser tenim Exacte. alguna possibilitat, almenys d'enganxar-los per sorpresa. Seria una bona opció. Diuen que és... D'acord. En Feinzir us fa així amb el cap i surt trotant cap a l'oest, diguem-ne, cap a la vostra esquerra. Es fica a dintre del bosc. El seguim. Ja entenc que el seguim. Estem prou lluny com per no haver-nos de preocupar per anar gaire en silenci, no, de moment? Sí, us he imaginat prou lluny com perquè ara pugueu planejar amb tranquil·litat. Vale. Val? Al cap d'una estona de rodejar i de veure, de no perdre en tot moment el pinacle d'aquesta gran torre de fusta, hi ha un moment que comenceu a sentir l'aigua d'aquest rierol molt propera, fins que us trobeu el rierol davant vostre. En Feinzir passa de paulles per sobre el rierol. Es gira i us fa així amb el cap perquè el seguiu. Jo sense... ni m'ho penso, que si salta, salta, i si s'ha de xipollejar, xipolleja, és un puto rierol. És un rierolet, I tira que una com a cotigada, molt arribarà a mitja cama. I a mesura que aneu travessant, aneu veient que agafeu la perspectiva necessària per entendre que esteu justament a la banda nord d'aquesta gran torre, diguem-ne coberts pel bosc. Això sí, us n'adoneu també que davant vostre hi ha un petit desnivell, un marge a salvar. I el que veieu és aquesta gran torre com es desfà en branques i en filadisses als seus peus. I crec que ara que us heu volgut situar, ara sí que us posaré el mapa. I el desnivell aquest és de baixada o de pujada? De baixada. De De baixada. baixada. Us poso un mapa. Ui, espera't. No tinc el mapa ben posat. Va, crec que... Ah, no, sí que el tenia ben posat. Espera't. A veure, que us poso... Ho veieu? Estem per sobre del nivell del terra, estem en un desnivell més alçat. Tothom està Tenim davant situat? de la torre. Però tu sí, tu. Correcte? Sí, sí. I aquest desnivell has dit que era important o no? No, massa. No. Són uns 6 peus, aproximadament. Vale. Jo ho tinc tot negre, no sé per què. Sí, un segon. A veure si... Ara. Representa que no. No. Ara sí? Tothom es veu? Jo ho veig bé, sí. sí. No. Montse? Recarrega un Montse, no? No, jo Veig el que hi ha darrere del l'arbre. Espera't, miro que el teu veiem. token estigui ben il·luminat. ho veig tot negre. Ah, no, és que tu no tens visió, jefa. Mm. Ara sí que t'hi veus. Ara sí. Vale. Vale. Pues, De dia, sí, no? clar, sí, per aquest manyoc de branques d'aquí representa que és enfilable tot plegat? Aquest manyoc de branques en realitat són les branques que surten de la copa d'arbre que no deixa de ser la torre, per entendre'ns. Sí, ara veiem dos d'aquests roures, no? Una a la dreta i l'altra a l'esquerra. Pot ser? Sí, si feu el mapa petit veureu que a la vostra dreta, diguem-ne, o a l'esquerra dels personatges, La plataforma. veieu la primera plataforma, sí? La que teniu més a prop és la central, la més gran, i a la vostra esquerra, a la dreta dels vostres personatges, podríeu intuir la més alta. Vale. Sí? Situats? Mhm. Doncs a partir d'aquí vosaltres direu.
Hi ha finestres en aquesta banda? Sí, mireu, teniu una finestra aquí, una finestra aquí, i fins i tot podríeu arribar a intuir una finestra a aquesta banda. Sí, es veu algú? Es veu algú per les finestres? Com us deia, són finestres policromades i sent de dia, mig matí, complicat veure si a dintre hi ha algú o no. I es poden obrir d'alguna manera o... Les veieu tancades i no veieu, evidentment, pany des de fora. En Painfir ens ho matí, no? Com nosaltres. Sí, el teniu al costat. Quina és la pregunta? Això, si les finestres s'obren o són vitralls que no es poden obrir. Sí, les finestres són de doble batent i es poden obrir des de dintre. Des de dintre. En Gueix els dirà, a veure, aprofitant que tenim el bosc i tenim destrals, perquè podríem fer una escala. A on aniríem a entrar, al primer o al segon pis? Està tot ple de branques que arriben fins a baix. El senyoret necessita fer una escala, en sèrio? Home, hi ha qui va amb armadura, És podria arribar a ser practicable. Així es veu fàcil. Bueno, comptant que són 4 arbres trenats entre ells, no estem parlant d'una soca llisa i vertical. Bueno. Després haurem de fer atletisme i a veure com anem tots d'atletisme, Va, Hi ha un molt cagat. espavilem. Sí, perquè hi ha un moment que jo suposo que igual és el Jandor el que se n'ha donat, que veieu que en Fainzir està assegut mirant-vos, intentant entendre què collons esteu esperant. Però ell no pot escalar, no té mans per estar. No, l'ovella entenc que es queda aquí, no? Amb el mico, li dic, tu no pretens pas pujar, no? Jo igual us puc ser d'ajuda i m'heu de retornar a la forma original. Fantàstic. Ja et portarem a sobre, tranquil. Me'l lligo, fent una mena de farcellet, com si fos una motxilla, a l'esquena. És una ovella, És un pedazo ovella, això. Quan fas això et dic... vols que el porti jo? També. Només era per moure que algun d'ells... Sí. Dic que almenys... De totes maneres, per què no hi anem alguns per la part del davant, creant una distracció i la resta pugen per les branques? Quan dius això, veus el Jandor que comença a moure's per anar cap aquí les branques aquestes. Jo no trobo mala idea, Jo puc entrar per davant. Sí. Dic, jo faig branques i ja vaig cap allà. Vinga, jo me'n vaig amb Jandor, una cosa. Has agafat en Fainzir i te l'has lligat a l'esquena? Sí. Val, quan ho vas a fer, el primer que et diu és per què? Tu saps pujar fins aquí dalt? Soleta? I no puc anar amb l'equip que va per davant? Si vols que et matin, sí. Què prefereixes? Els goril·les mengen herba. Els goril·les o la finestra? No pot passar res. L'equip de davant et mira. La deixo caure. La pregunta és qui va per davant. Tu has dit? Jo m'ofereixo voluntari. Tu i el Giro. I el Xiros em sembla que ha dit que t'acompanyava, no? En Xiros també vindrà? Molt bé. Correcte. I l'ovella. Doncs vinga, va. I l'ovella. I li dic, Jandor, espera que comenci la batalla al davant i llavors entreu, perquè si ho feu al revés no servirà de res que anem per davant. Exacte. Bueno, potser us trobareu la porta buida, però ja ens esperem. Molt bé. Vinga, va. Qui ets tu primer?
En Gueix, content de que el pla sempre surti bé i tal com s'ha planificat, anirà cap amb en Xiros i dirà, vinga, va, anem cap a la porta de davant. Vinga, anem. Per on hi anireu? Per aquí, Anarem pel directament, Rieral. No? O sigui, La rampa on la veurem? Aquí? Al sud? Just al sud Sí. de la primera correcte. plataforma? Sí. Però no donarem la volta. Ara on O vols sigui, anar? la pregunta és, travessareu la Clariana o donareu la volta al bosc La volta, per no? tornar a entrar? Jo donaria la volta al bosc. Sí, per provar de sorprendre, encara que sigui... La sentiu des de darrere. Tu vols anar per aquí a saco? No. El que A deies. saco o donem la volta? Donem la volta, doncs donem la volta. Donem la volta. Vale. Perfecte. Doncs veieu us moc. Veieu en Xiros, en Gueix i l'ovella desfer el camí del qual veníeu. Sí? Sí. D'acord? I us posaré ja en situació. A veure si us puc centrar. Ai, espera't. I farem una cosa. Qui ha d'actuar primer perquè els altres funcionin? Què vols dir? Entenc que nosaltres, no? Sí? Sí. Per tant, actuareu primer, eh? A la que sentim xivarri, nosaltres ens anem a filar per darrere. La distracció prou gran com perquè no escoltin si cauen o si fan algun xivarri. Val. No esteu aquí, us posaré més lluny, eh? Ara us he posat molt a prop, però és el límit que tinc d'aquest mapa. Val? Però per arribar a la posició que esteu aquí, val? Hauríeu de fer una tirada de sigil. I en Gueix li diu a en Xiros, a lo loco o vols fer sorollets per aquí? A lo loco, a lo loco. La tu que no hi és. Veus inferiors que diuen. Provem d'acostar-nos i amb sigil i provar-los de sorprendre. Així guanyem un atac. Si us sembla bé, si em feu una tirada de sigil exitosa, us deixaré posar en aquests arbustos d'aquí. No cal que segueixis. En Xiros està ballant la Macarena. I llavors, a partir d'aquí, us descriuré la situació. Vale? A veure, provarem el miracle. Vale. No cal que ho provis. Us dic... Ai, ja esteu tirant? Sí, I tirant. és una En pífia. Xiros ha tret una pífia? Quina pífia? Vale. No, però això t'he dit que no I cal en que Gueix, segueixis. i en Gueix ha No tret és un una 5. pífia, però quasi. Buah, tio. Expliqueu-me com entreu aquí. A lo loco. Doncs jo imagino que provem d'entrar així el més sigilosament possible i just en aquell moment comencem a estrencar alguna marca o alguna cosa que no hem vist perquè ens estàvem fixant en els goril·les. No sé què fa en Gueix, darrere meu. Se senten tot de branques i en Gueix es gira i diu, ja deia jo, és que sóc un paladí, nano. Vaig amb armadura de 50 quilos, quasi, I darrere, clink, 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 clink. Vale. Ara tirarà amb Feinzir, també, perquè... A veure... Hòstia, i treu una pífia. Val, doncs això anirà de la següent manera. Això... Perdoneu, perquè ja... Ara ja està. A veure, ara sí. Us comenceu a apropar. A mesura que us aneu apropant, el que veieu és que aquells 3 goril·les tenen les 3 espases clavades a terra i s'estan com discutint entre ells. Sembla que estan fent algun tipus de joc. A terra. Fins que de cop la pífia us la transformo en una cosa que no us esperàveu, que és la següent, que és que heu anat sortejant el camí principal i us heu
us heu cobert al costat d'aquesta latrina que queda a la vostra esquerra. I de cop, la porta de la latrina s'obre. I us trobeu cara a cara amb un os sortint, bru Vaja. enorme. Brilliant. Us mira, de cop em fa un... I jo crec que l'únic que queda ja és tirar iniciativa. Vinga. Vinga, Amb la qual cosa, un moment, deixeu-me netejar el turn order. Mentre aneu tirant iniciativa, el que faré és anar a la zona nord i mirar què fan en Jandor i la Tuca. Vosaltres direu. Home, si havien dit, quan comenci la gresca entreu, i home Exacte. que se sent un... amb un... per darrere penses, merda, ja els han descobert. Per tant, Correcte, endavant, cap amunt. i és sortir tan ràpid com es pugui i pujar cap amunt al primer pis, a la finestra que hi ha Vale. aquí, has dit que no? Sí, bueno, més o menys. El cas és que primer arribareu a la base de l'arbre Exacte. i us hi començareu a enfilar. Oh, Tira- Un moment, sí, ens hi comencem a enfilar. Primer podem fer una mica de toc a les branques per assegurar-nos que no es mouen. que no Vale, estan vives. Exacte. d'acord. Tuca, Un tuqui-tuqui així amb l'estoc. i notes fusta de tota la vida. Vale, perfecte. Vale. Li dic, endavant. I el Jandor passa per darrere. Jandor, Tot tirada xiulet. d'atletisme, classe de dificultat 13. La gorra, home. Ja us he dit jo que era millor fer una escala. Amb Hòstia, la tuca a l'esquena, pujo. vinga ja. Un crític, ha fet un crític. Ja falta aquí Jandor. les torres fora. Jandor, Doncs el Jandor deia- comença a pujar d'una manera tuca que igual, no ho sé, igual et fa cosa i tot, perquè no sé si veus en Jandor o una aranya pujant per aquest arbre. Vale. Jandor, molt ràpidament, arribes a la finestra, que és aquí. Ah, sí. Una finestra policromada amb la qual pots fer dues coses. Amorrar-t'hi o no. Només et diré una cosa. A fora és ple dia, ple sol. I malgrat és policromada i de colors, i per tant a tu et costarà molt veure el que hi ha dintre, i et pots imaginar la visió que deu haver-hi des de fora. I mentrestant la Tuca ens fa la tirada d'atletisme. Vale. La puc fer d'acrobàcia? La pots fer d'acrobàcia. Sempre i quan em regalis les orelles amb la teva acrobàcia. Clar, jo al veure en Jandor pujant com una aranya, no vull ser menys i vinc amb tot l'ego pujat d'ahir, que em va sortir màgic al pas, per tant intentaré fer-ho magnífic, grimpant a salts, agafant-me a dos dits, saps allò així com forçant, saps, a l'èpica. I, tot i que menys eficient, però molt més espectacular, Tuca, arribes just a costat d'en Jandor. Us imagino flanquejant la finestra, un per banda. Quan per la banda sud, el que passa és que la porta del pis principal, diguem-ne, sí? S'obre i surt un paio jove amb els cabells embullats, negres, amb una túnica lila. I diu: perdeu el temps ajudant aquesta aberració de mag. Us crida des de dalt. I us ho crida a tu, Gesh i Shiros. I en Gage sortirà i dirà: tu pots dir el que vulguis, però aquí s'ha de fer justícia. I el mag propietari d'aquests arbres
És la nostra ovella. Justícia! Justícia! Ah, Sí. vaja. O sigui que en Feinzir no us ha explicat com en tractava o quina mena de relació hi havia entre nosaltres. Feinzir! Explica'ls quants anys fa que sóc el teu aprenent. Esteu veient un tio d'uns 25 rascant 30. En Gage sortirà i dirà: aquí el contracte que tinguis tu amb ell ja us espavilareu, però el propietari és el propietari. Jo em quedo mirant en Feintir. Et mira i et diu: és ell el mag que m'ha robat. Exacte, li ha robat. Quant temps fa que és aprenent? Alerta! Porta la vareta! Et diu en Feinzir. Veieu que en Nock baixa. Foteu al camp i deixeu l'ovella aquí, que se m'havia escapat. El que hi ha entre en Feinzir i jo és cosa nostra. No, ara explica'ns-ho. Què és això que no ens vol explicar ell? Que fa 15 anys que sóc el seu aprenent. 15 putos anys! Si no treus els 2 que porto I veieu que cada vegada que ho va explicant el tio es va com enervant més, o sigui, es posa histèric. 15 anys dormint al terra, 15 anys netejant, 15 anys sense veure una puta proveta de màgia! Per què? Per ser el seu puto esclau! Elf de merda! Ui. Ui. Això en Gage no ho pot tolerar, Aquestes paraules, nen, te les guardes, Xiros? En Xiros no acaba de quadrar la història i de moment no s'hi mullarà. Si l'última paraula és la del Gage? Sí. Molt bé. Doncs que no sigui perquè no us he avisat. Nois, tot vostre. I veieu que diu: Garathor, tot vostre, hables mozlastro. I veieu que fa una mena d'encanteri que, com una sageta violeta, toca l'os i l'os comença. I es torna de la mida d'un gegant. Bravo. Mecànicament ha fet un engrandir reduir. I Engrandir, em sembla. Engrandir, ha fet. molt dignament torna cap a dintre i tanca la porta de l'estança, deixant-vos, anava a dir els lleons, però direm que en boca d'os i goril·les. Mentrestant, anem a veure què fan la Tuca i en Jandor. Aquesta conversa era la nostra planta, diguem-ne, quan ha sortit el... Sí, Per tant, no l'hem sentit. sí, l'haureu sentit sense cap mena de problema. O sigui, quan tanca el podem sentir cap on, si se'n va d'aquesta planta o si es queda per aquí? No, sentiu que està en aquesta planta. Vale. Empantem la finestra, a veure si s'obre. Per favor. Tira'm sigil, sisplau. Un 26. Vale. Molt suaument, empenys i notes que està tancada. Sembla ser que res no t'ha delatat. Vale. Mira, a veure si potser hi ha alguna cosa per llibre, no. No sé. Podem provar les altres del costat. I mentre us ho penseu,
anirem de cara a la teca. A veure, acabo de tirar les dues iniciatives que em faltaven dels goril·les. Una i... dues. I començarem. El primer és un goril·la. Pillareu molt catxo, no? Quan... Ostres, no, espera't, i haig de tirar també la d'en Feinthir, que està aquí. Ja no me'n recordava. Vale. Ara sí. En Feinthir està últim de la cua. Surt un goril·la, surt corrents. A veure, deixa'm... Ai, deixeu-me mirar el moviment, que no me'l sé. Vale. Veieu que surt corrent a 4 grapes, pel camí agafa l'espasa. 25, 30... Ai... Uf. I es projecta cap a vosaltres. L'os sí, l'os aixeca urpa. I Geix, prepara't. I això es prepara, ja té l'escut feia estona preparat. Val. Quan... A veure... Vale. Ara et diré... És que no me'n recordava, no m'ho he preparat això. Bueno, no me'n recordo. Ara m'ho vaig mirar i no me'n recordo. Quan tu ets víctima d'un encanteri d'engrandir, et suma mal a l'atac. Per tant, mirarem si primer et toca i després veurem quin mal computa. Ve una urpada enorme de la mida d'una persona. Et toca 25, sí. 17... Ai, 18. Més, i ara t'ho dic, Pues estic frito ja. Què dius? No, encara no. Però si em suma gaire, sí, No, deu ser un més 2, no? No, em sembla que suma un més 4, si no recordo malament, o alguna així. O sigui, 22. Val, sí, és un 1 de 4, veus? Ja em sonava. Vale. A veure... El tiro pelat, el dau de 4, 21. 21. Carambes. Tuf. 21, molt bé. Vale. Pica en Geix. M'imagino que no et tira a terra. Deu com aixafar, va un... El terra ressona, o sigui, ressona. Us fa saltar de terra i torna a aixecar per tornar a rematar en Geix. Multiatac, nois. Ai, no era un bite, perdó, era un close, era una urpada. 12, i entenc que no t'entra. Geix ha aconseguit alçar l'escut com ha pogut i esquivar la... I l'aguanta, i li toca en Shiros. Que no sé si està pensant o està mutejat. Estàs mutejat? Sí. És que estava llançant l'encanteri. Vale? Veieu com de la meva mà esquerra apareix una fulla de flames, vale? Ardent, i com em disposo a atacar en aquest os que tenim al davant, vale? Que en principi és un dau de 20 més la modificador de l'encanteri més el modificador. No sé per què no se m'ha llançat, però... Això seria en principi només aparèixer. Pot ser? I ara haig de provar d'atacar. Sí? Vale. Fes l'atac. 9 de 20. 9 més 6 més 2. 9 més 6 més 2. 17, Entra? evidentment, toques, sí? Vale. I ara et faig el mal. Que no s'ha Un llançat. 11. No? Ah, sí, 11. 11 de mal. Sí que s'ha vist, perfecte. Vas, què veiem? Vale, veieu com del no-res apareix una fulla d'espasa en flames. No té una forma definida. I com la giro i li passo per davant. I veieu com els pèls, a part de la ferida que li pugui fer, se li van prenent. Comença a calar foc al pèl, l'os...
comença a cridar gairebé càmera lenta per la seva grandària. I un segon goril·la ve a la carrera. I un tercer goril·la. M'aclarir una cosa. Digues? Vale? El llançament és una acció addicional, però no entenc si és tot l'engantell una acció addicional o només invocar-la. No. No, invocar-la és l'acció addicional, llavors tu fas servir l'acció per atacar. Vale. Vaja, això és el que entenc, a risc d'equivocar-me. Sí, és que fa estona que estic buscant, però no m'ho aclareixen per allò. O sigui, vale, ja està. Vale. Els goril·les us rodegen, gasten tot el seu moviment per venir a la carrera i rodejar-vos. Et toca, Geix. Vale. El Geix mirarà fixament aquest os convertit en gegant i li dirà fuig. I bàsicament la idea és que li tira un comand Un comand. d'aquests de... Sí, llavors... En castellà es diu un orden imperiós, això em sembla? Una ordre, sí, seria això, sí. Bàsicament és donar-li una ordre. Llavors ha de tirar una salvació, no sé molt bé de què. Deu ser de saviesa? De wisdom? Sí, wisdom saving. Però... Vale. I treu un miserable 7. Doncs no, supera i haurà de fugir de la batalla. I la paraula és fuig, no? Sí. Vale. Fuig. Vale, d'acord. Li toca a l'ovella. Entenc que ho farà la seva acció, això. El qui? L'os. El què és? L'os? L'os de fugir, dic, ho farà la seva acció. Sí, entenc que sí, haurà de fer-ho en Correcte, aquest val. moment. L'ovella, en Feinzir, destrava i surt a la carrera. I veieu que comença a travessar el puntet del rierol. Li toca el goril·la que està al fons, però abans de començar el torn ens anem amb la Tuca i en Jandor, que els teníem flanquejant la finestra de dalt. Vale, Tu que volies anar a mirar l'altre, no? Bueno, era com donar una última oportunitat a entrar de manera sigil·losa i si no a males, pues go with the flow. Val, perquè veuràs, per com em poso, que et donaré la distracció i no la podràs evitar, val? Perquè mentre dius cap allà veus que a mi se m'està tensant tot i veuràs la destral que fa, sentint tot el terrabastall de baix, pum, i la finestra es rebenta, però em quedaré al costat. I si aquest bon Jan s'acosta i treu el cap, doncs miraré d'entestar-li un castanyot mentre tu, si pots anar per darrere i sobre, potser l'enganxes per sorpresa. Val. O sigui que la idea... Jo rebento la finestra però no entro. Ella rebenta la finestra, jo vaig cap a l'altra finestra i veig Sí. i de cop sento com ell ha rebentat la finestra. Sí. D'acord. I provo D'acord. d'intentar i veure Mentre, si per si acaso, ja he anat buscant la fúria per anar a totes. Val, perfecte, cap problema. A veure, doncs... Bueno, un munt de cristalls de colors salten a l'aire fent la rateta amb el sol que entra. Però tu no et poses davant de la finestra, no? Si ho he entès bé? Vale. Exacte. Almenys que vingui a veure què ha passat. Vale. I si... Hòstia, m'he carregat aquí la tira de parets i us volia... No passa res, no passa res. Però reconstruirem el que... Ai. A veure. Ai. Vale. Un munt de cristalls surten disparats cap a dintre. Sents el soroll dels vidres que piquen a terra. I una mena de sospir d'espant de la persona que hi ha dintre. Tuca, tu arribaràs, mentre està passant això, tu aniràs donant la volta fins que trobaràs una finestra just aquí.
Crec que la podries intuir al mapa. Alguna? No t'he vist, Aquí. A veure... Aquí, just aquí. Vale. I entenc que tu, Jandor, no mires pel forat. No, jo miraré... acabes de fer. Si sento soroll allà, la idea és després si anar a rebentar-ho tot a veure si el toco. Vale. Però... Doncs tu diràs. Doncs provaré de provar de fer el mateix, d'intentar obrir i a veure si la finestra cedeix. Quan dius intentar obrir, vols mirar si està oberta o vols forçar-la? Vull mirar Rotllo si lladre. està oberta i si veig que d'un d'allò no està oberta, la intentaré forçar, però intentaré forçar-la no a l'oberta com ha fet el Jandor, sinó intentant que no se senti tant, perquè per aprofitar aquesta distracció que ha fet. Entenc que tens eines de lladre. No, No tens rossinyols? crec que no. Té una arpa. La finestra està tancada. D'acord. Tinc una A daga. A partir d'aquí... Vale, prova-ho amb la daga. Destresa, classe de dificultat, per això serà alta, 18. Per intentar-la obrir amb la daga. Per destresa, Amb destresa? Oh! Un 19! Wow. Clac! La finestra s'obre i el que veus davant teu és una sala, una mena de menjador i està buit. Vale. Doncs, o sigui, està buit i veig la trencadissa de vidres i ningú allà, No. Aquí no hi ha cap trencadissa de vidres. Estàs a una altra sala. Una altra sala, vale. Perquè se m'està a punt d'acabar l'ordinador. Com? Endolla, que si no és que perdrem la Montse. Vale. Doncs mentrestant tornem a la batalla. A veure. Els goril·les es miren entre ells i el primer ataca. És el que teniu més al sud. El que... Hòstia, m'estic fent un embolic, amb dos... Jo m'he hagut de moure cos a cos per atacar-li amb fronts. l'espasa. O sigui que... Esteu aquí, ara sí. Vale, va. Doncs ve el goril·la i va contra tu. Brand de l'espasa. 18. Espera, Angueix li farà té una habilitat que és defensa i com que porta l'escut ara sí. li farà atacar amb desavantatge. Vale, doncs torna a tirar. No, tu, no? Tu. Sí, jo. 13, t'entra? Vale. No. M'imagino el Gage projectant la seva mà fent alguna mena d'encanteri que pertorba l'atac del goril·la i falla. Et mira com cabrejat es gira cap a tu i t'ataca. Multiatac. Carai. Hòstia. Et travessa al costat. Vale, i quan fa això, Angueix farà un contraatac. Perquè no sé si he de gastar... Jo crec que la reacció l'has gastat, Sí, és una reacció. És una reacció. Sí, l'he gastat ja. L'os crida. I Shiros va per tu. No li ha molat això que el socarrimin. 14 que entren. A l'os li he dit que fugís. Ai, no, és veritat. Ui. Vale, perfecte. És veritat. Per tant, aquest nou ho feia l'os o ho feia... No, això ho feia el... No, això ho feia el goril·la. És veritat, l'os. L'os dona atac d'oportunitat a en Shiros, el fatiller. I Angueix dirà, no li facis mal, que si no, no fugirà. Vale, i l'escolto, sí, l'escolto. I l'os surt enorme com mai havíeu vist un os. Surt de mapa, surt de l'escenari. Shiros.
Doncs en Shiros mirarà aquests goril·les i farà... Bé, ja l'heu vist fer aquest encanteri. Junta les mans i el veieu com comença amb una cantarella dolça cap a aquests 3 goril·les. Sabies el que han de tirar? Sí. No hi havia salvació. L'altre dia no ho vam fer bé, però no Ho vam fer malament. Sí. És que us en recordeu que jo vaig començar ja a comptar... Sí. Vale. Igual tu vas fer bé. Vaig ser jo que... Vale, no, cap problema. Vale. 25, Has tret? Sí. Vale. Els goril·les comencen a parpellejar. Tots 3 comencen a parpellejar. Es miren entre ells com si no entenguessin què passa. I un, el del teu davant, el que teniu més a l'oest, cau com un soc. Bum! Els músculs d'aquestes criatures ressonen com pedres al caure sobre la gespa. Queda estirat i adormit. Els altres 2 es refan i s'armen contra tu, Shiros. Ataca... Vale. Digues. No he acabat. Vale, digues. Vale? Perquè el que queda dormit és... Vale. Te'l marco. Me'l marca. Aquest d'aquí. Vale. Realment el que he fet ha sigut un encanteri accelerat. Vale? Com a fetiller puc llançar un encanteri com si fos ho diré, com una acció addicional. Vale? Ràpidament allargo la meva mà esquerra i llavors ataco amb aquesta fulla de foc que porto. Vale. Tu em diràs quin ataques. Vinga. El que està al sud. Vale. Vinga, un dau de 20 més 8. 13 i 8 de sobres, oi? 21. Sí, toques, evidentment. 21 i li faig de mal 6 punts. Vale. Explica'ns què veiem. Vale? Doncs això, mentre aquesta cantarella encara està en l'aire, amb la meva mà esquerra aprofito que tinc un goril·la a l'esquerra i dibuixo un arc en l'aire que toca contra aquest goril·la. Val. El goril·la del seu costat, el que no està dormint, s'espanta pel foc, es veu amenaçat i t'ataca. 10 de mal. T'entra, entenc, amb un 20, tio. Sí, perquè no tinc cap reacció. Sí, tinc classe armadura 15. I quan et veu que sagnes, comença i torna a agafar l'espasa i torna a passar-te-la. Però no sé com, o falla o te la pares. Sí. El següent li tocaria el que està dormint, però està dormint, amb la qual cosa passa el torn a en Gueix. I en Gueix es veu molt apurat i s'autoimposarà les mans. La mà que té a l'escut, encara que sigui poqueta, se la passarà de dalt a baix i recuperarà vida. I mentre... De la mala cara que feia inicial sembla que recupera força. Quan recuperes? N'he recuperat 20. Molt bé. Catxo un canteri. Molt bé. I... M'ho he posat tot el que podia. I en Feintir continua la carrera. Puja cap a la plataforma i, més o menys, ho estic comptant a grans trets, arriba gairebé a les portes del mòdul central, el més gros de tots. Però abans de continuar amb la batalla, tornem amb en Jandor i la Tuca. Vosaltres direu. La Tuca Digues. intentarà, amb mode sigilós, si he vist que a la sala no hi ve ningú, doncs entrar
i anar en direcció de la porta que vegi que em porti a on crec que hi ha en Jandor, diguéssim. Tu que entres en aquesta sala, veus un menjador amb una llar de foc al sud-est de la sala. Veus tot de prestatgeries a moda de rebost i al sud, just davant teu, una porta. Doncs per allà que vaig. Vale. I tu Ja. diràs què fas davant la porta. Parar l'orella, primer. Tira de percepció. Jandor. Casualment ha anat a mirar què ha passat a la finestra, aquest bon xicot. No sembla que hagi passat res aquí dintre. Vols dir que no s'hem votat, perquè No has percebut res més. no he percebut res més. Merda, la curiositat em pot treure una mica al cap. I el que veus és aquest segal amb les dues mans apuntant a la finestra. Òbviament. Però... I dispara. Va. Vinga, una A grineta. veure. Et Et poso a lloc perquè el veguis. El veig, m'havies obert la sala. Ah, vale, ja el veies. Perdona. Sí, Val. Exactament, està aquí. Correcte. Doncs, a veure, que... Obro la seva fitxa. I mentre apunta i dispara, us diu... Marxeu o sereu destruïts! Vale. El veus, el tio? Com bastant pertorbat, Com si realment estigués... Si falla, entraré com un loco darrere, ja t'ho dic ara. Sí. I si no falla, depèn del que faci, també. Això estem aquí. A veure... Aquí. I això ho farà... així. De cop sentiu una explosió superbèstia. Has de fer una tirada de constitució, classe de dificultat 27. Espera, que amb aquestes em sap que tinc avantatge... No, tinc avantatge les de força. Home. Té 27, mare meva. Ui! Hòstia, no podies treure més d'un 25. No. És que el 27 és impossible, tio. Vaig en fúria, per tant, això tinc resistència a tots els danys menys el psíquic. Tens resistència a tots els danys més el psíquic. Val, doncs, si tens resistència, t'apuntaràs només 5 de mal, Vale. de llampec. El que sentiu tots, és un espatec brutal i molt possiblement, en Feinfir segur. I no sé si potser fins i tot en Gesh i en Chiros també veuran sortir volant en Jandor de la finestra, perquè el que acaba de tirar és una ola tronadora Val, per tant... que et desplaça 10 peus enrere. Oh, per 2, Quina Tirar de ràbia. salvació de destresa. I això són 6 peus. Te la perdono pel crític, has tret un 18 de salvació de destresa, per tant, explica'ns com evites caure des d'aquí dalt d'alguna manera, tot i que arribes a terra. No, baixaré, o sigui... Supurant allò... ràbia, d'espuma blanca, aniré caient agafat a les branques, em tocaran els peus de terra i tal com toquin, tornaré a pujar com un animal. Vull dir, ara pujaré, entraré per la finestra quan toqui i el aniré a destrossar hàbilment. Amb aquest. Tornem per això amb els goril·les en Gesh i en Chiros. A veure... Li toca el goril·la del sud
que... Hòstia. Que flanqueja en Geix una mica i et torna a atacar, Geix. Va anar a saco. Vinga, va. 19 Mentre. i 9 de mal. Tirades aquí. Va un segon atac. Hòstia, 23 i 10 de mal. Els 20 que s'ha recuperat amb un plis-plas. Espera, jo amb aquest segon atac, faré un contraataque, Vale, vale? digues. A veure, el contraataque amb el que faig amb el Longsword One-Handed. I... Entra! I a la que entra, en Geix aprofitarà i farà o sigui, com un tro de força que té ell. És això. Explica'm com el mates. Doncs ha sigut, és a dir, en Geix està fins als collons que no parin de tocar-lo, tot i l'escut, l'armadura, el casco, que ja s'està... I a la que ha vist que entrava el segon atac, s'ha girat i li ha fotut un cop que li talla el cap, amb un cop d'espasa que li ha tallat el cap. A més, així amb electrocució i tot, quasi bé. Cau tieso com un pal a terra. Brum! I li toca en Shiros. En Shiros es posarà davant de l'altre goril·la i li provarà de donar amb l'espasa Toques? de flames que entra i li faig... Espera. Molt bé, un moment. Sí. Vale, Estem a l'expectativa. 9 punts de mal. 9 punts de mal. Va, descriu'ns l'atac aquest de l'espasa màgica. Ai, de l'espasa màgica, sí. Dubta entre si fer servir la seva màgia a l'espasa i no s'ho pensa. Tanca la mà i amb la mà esquerra li fa un tall de dalt a baix. Que li fa 9 punts de mal. I veus en la seva mirada com el que fa és avaluar la situació. Veu el col·lega estirat a terra. No té clar si dorm o és mort. Veu l'altre totalment mort, decapitat a terra. I... destrava i fuig. Vale. Geix. Et toca. A veure, en Geix veient la situació, se n'anirà cap a la torre a veure si pot ajudar, tot i que està fet caldo, però... I es mourà, no sé, quan... Entenc que puc fer dos moviments, no? Sí, 2 cops moviment. I mentre en Geix surt corrents, veuràs que el que fa en Feinthir és començar a colpejar sense cap mena d'èxit la porta com si fos una mena de cabró sense banyes per tirar-la a terra. I tornem, ara sí, a Menjandor, la Tuca i en Noc. Tuca, no sents res a la porta. No sento res. Provaré d'obrir-la. Molt bé. Tan sigilosament com pugui i Tira'm sigil. veure el que... Comptant que en Suki ha sonat un tro, no crec que vagis a esperar-lo, espetarà al meu lloc. Obres lleugerament i veus una sala d'estar amb 2 portes, una al sud-oest i l'altra a l'est. Vale. Veig alguna cosa que em sembli interessant. Com ara? Com ara, doncs això, clar, podria buscar la vareta o alguna cosa que pugui ser preuada pel mar. Des d'aquí a la porta veus el que veus. No, Un munt de butaques, sofàs... De fet, veus un sofà que segurament ha estat fet servir com a llit. si no veig ningú, entro. No veus ningú. Vale, doncs entro i faig una inspecció ocular ràpida a veure si veig
Això que Fes-me deia. percepció. Estàs mirant per aquí l'habitació, no saps massa el què. De fet, no estàs trobant res que et dongui les pistes necessàries fins que la porta est s'obre. I, per sorpresa teva i també del Noc, us trobeu cara a cara. La cara és de circumstàncies i veus que ràpidament aixeca la mà i fa... Es tira una mena d'encanteri cap a ell, tot ell refulgeix i el que veus és una mena d'estela lluminosa que passa davant teu a una rapidesa sobrenatural que el que et dona a entendre és que passa per davant teu d'est a oest i desapareix escales amunt. Vale. Correré al seu darrere, tot cridant Jandor! Jandor, Que estarà enfilant-se com un boig per tornar cap aquí dins. tirada d'atletisme. Atletisme... Mecànicament el que ha tirat el mag és una retirada expeditiva. Vale. I jo pujo com un boig. Ets a dalt. Entro per la finestra i a la I el que trobes és un laboratori. I un laboratori de màgia. I veus totes les parets forrades de pergamins amb lletrota, que segurament no t'interessa una merda, però el que sí que distingeix són dibuixos d'animals, fins i tot d'animals que ni existeixen. Coses de mag, Jandor, ja saps. O sigui, és tan de mag que ni m'ho miro, perquè jo vaig espumejant i sento a la Tuca que diu Jandor i entro com un boig cap on és ella i si assenyala cap al dit jo seguiré, vull dir, ara ja és modo assassí en sèrie. Et deixo arribar al llindar de la porta on veus la Tuca assenyalant cap a... Més que assenyalant em veurà corrent, O sigui... Doncs jo darrere. El que passa que per torns i per tempos, diguem-ne, Sí. us deixo aquí i tornem amb en Shiros. Shiros, tu diràs. En Shiros utilitzarà el seu per moure's fins al... Ui! Ai, perdó, he estat jo. Crec que potser he estat jo, perdó. No passa res, torno a llançar. Ah, vale. Ara els Vale, veiem. doncs. Gràcies. Tornem fins a... Bueno, jo puc arribar fins al peu de l'escala, de la primera plataforma. Ai, que t'he mogut, Jandor. No, l'he Perdona. mogut jo. Ah, vale. Va. He estat jo, perdoneu. Perquè us veia tot, ja m'estava bé, perquè ho veia tot. Vale, sortiu a la carrera. Amb la qual cosa, Geix, tu diràs, et toca. En Geix continuarà pujant amunt cap a on hi ha l'ovella. Vale, quan arriba et fa un... Obre! Va, jo arribo justet de forces. No sé si puc cobrir normal, és a dir... De fet, quan poses la mà al pany i obres, la porta s'obre, senzillament. Faré això. Sí, doncs faré això. Vale. Obriré la porta i entenc que podré entrar justet aquí. Hola, ja ens veiem tots. I ara, si us sembla bé, de moment retirarem el turn order, netejarem i ho farem narrativament, o sigui que... Vale. Em direu què feu. Seguir la Tuca. Jo pujaré fins a la plataforma, fins a trobar-me amb ells. Val. I si estan aquí els veig Us entrar preguntaré per en Noc. On és en Noc? cap allà i jo seguiré. O sigui, la Tuca s'ha mogut i jo els ho he dit perquè vés cap allà i darrere la Tuca cagant llets. Però, un moment. Sense explicacions, jo. Ai, Fir, hi ha coses que no ens has explicat. Admira, volguem dir... Ara? Tots aquests animals i totes aquestes... Eren en aquesta sala, oi?
Ah, Sí. sí. Li demano explicacions. Què són totes aquestes criatures? Tot això és d'en Noc? No, O hi ha és moltes teu? coses que són meves, són estudis de poliformada. Bé, sí, molts són del Noc, però això no és important, hem de recuperar la vareta. I ell ràpidament ja va direcció cap a la seva... Bueno, cap on va la Tuca. Tuca, jo entenc que tu has pujat directament cap a dalt. Sí, jo hauré sortit a la carrera darrere d'on m'ha semblat que marxava perquè he vist aquesta mena de flash, no? Pues, Ah, cap allà, doncs. Gage es quedarà una mica enrederit i aquí en aquestes sales buscarà a veure si troba alguna pòssima, alguna poció que ell pugui reconèixer com a curativa, perquè està bastant fet caldo, la veritat. Fes-me una tirada, sisplau, de percepció, sisplau. I mirar tot tipus de pòssimes i especialment les que puguin curar. 14, vale. I... Vale. Ara t'ho diré, mentrestant. Tuca, comences a enfilar, i Jandor, pel que veig, comenceu a Sí, a la enfilar darrere. l'últim tram de rampa que porta a l'última plataforma, a l'última caseta, que com us havia dit en Feinthir era les seves habitacions, el seu dormitori. Haig d'entendre que en Chiros i en Gage estan al laboratori, eh? Hem deixat passar en Pinefir, que has dit que passava directe cap a la seva... Sí, ell no la seva habitació, s'encantarà. Jo, un cop passi sí que aniré al darrere. Vale. Doncs, si et sembla, et posaré al seu darrere i en Gage el deixarem remenant al laboratori. Tuca, tu vas la primera a agafar de banda i banda d'aquesta mena de pont penjant. Veus la caseta amb la porta tancada. Des d'aquí sents en renou. Com de algú que està regirant una habitació en plan... A loco. En plan a lo loco. En plan buscant alguna cosa. Vale, I hi ha un moment, Tuca, que de cop de totes les escletxes d'aquestes branques entrellaçades, d'aquesta teulada, alguna malmesa pel temps i per tant amb alguna teula de menys, de cop surt una mena de lluïssor brillant, molt brillant, multicolor, que es projecta en totes direccions. I just després d'això sentiu un crit. Merda. I em giraré i diré, s'ha polimorfat en algun collons de bèstia! I automàticament el sostre fa... explota mentre veieu la cara de la Tuca. M'imagino un caralló. Sí, anava endavant i el que veus és un plan, no, abort. I t'avanço, jo estic loco. O sigui, a mi se m'està... Si surt un bitxo, se m'està millorant el panorama, diguem-ne. Un soroll d'ales comença a regnar tota la situació i del sostre comença a aparèixer el que sembla ser un drac. Un drac per això una mica estrany, perquè després d'aquest cap que té com una mena de color marronós estrany, segueix un cos en forma de llit, unes ales en forma de llençols i una cua acabada com en coixins, mentre a sobre, com si fos un boig posseït, en Noc branda una vareta i diu: "Morireu tots, desgraciats!" Poseu-vos a cobert! Escriu des de darrere. I mentre el drac va agafant alçada, si us sembla bé,
pengem aquí el cliffhanger i desenllacem-ho amb una última, tercera i molt curteta sessió. No haurem fet 3! Molt bé. És una mica tard i no us voldria tampoc fer anar malament. Bueno, és culpa de l'Amadeu que ha arribat tard. Jo tinc vacances, Sí. A veure. Voleu rematar-ho? Jo, per mi... A veure, demà m'he de llevar a una hora raonable, però puc fer. I jo no treballo demà, per tant. No haurem fet 3! Say after me, it's no better to be safe than sorry.